Avui parlarem de tres figures centrals en la teoria del dret contemporani: Hervé Art, Riccardo Guastini i Ronald Dworkin. Tres autors que ofereixen visions molt diferents sobre què és el dret i com s'ha d'interpretar. Per començar, Art és el representant del que s'anomena formalisme moderat o vigília en la interpretació jurídica. Segons ell, el dret és una pràctica convencional compartida pels membres d'una comunitat jurídica. La seva aportació més coneguda és la regla de reconeixement. Aquesta regla serveix per identificar quines normes són vàlides dins d'un sistema jurídic. No és una norma escrita, sinó una pràctica socialment acceptada pels jutges i els funcionaris. Art diu que aquesta pràctica es basa en una actitud internament crítica. Els juristes no només segueixen la regla, sinó que la consideren vinculant i corregeixen les desviacions. Art també va criticar Austin, que definia el dret com un conjunt d'ordres amb sanció. Per a Art, això és massa reduccionista. Per què el dret és irreductiblement normatiu i no es pot entendre només com hàbits d'obediència. Un altre element clau de la seva teoria són les regles secundàries de canvi, d'adjudicació i de reconeixement, que permeten explicar com el sistema jurídic evoluciona i com es resolen els conflictes. Pel que fa a la interpretació, Art creu que el llenguatge jurídic té una textura oberta. Això vol dir que hi ha casos fàcils, on la norma s'aplica clarament, i casos difícils, on el significat és ambigu. En aquests casos difícils, el jutge té una certa discreció per decidir, utilitzant arguments interpretatius acceptats per la comunitat jurídica. Guastini representa el realisme moderat o realisme genovès. La seva posició parteix d'una idea: cal descriure el dret tal com és, sense introduir valoracions morals. Per això defensa una metodologia empirista. El teòric ha d'observar com actuen realment els jutges i intentar preveure les seves decisions, a diferència d'Art o Dworkin. Guastini diu que els enunciats interpretatius no són veritables ni falsos. Quan interpretem una norma, no estem descobrint un significat preexistent, sinó assignant. Nord-est unitat interpretar és, doncs, un acte d'atribució de sentit. Tot i això, Guastini admet que hi ha un marc d'interpretacions acceptables dins la comunitat jurídica. Si un jutge surt d'aquest marc, ja no està interpretant, sinó creant dret, i afegeix una distinció interessant. Quan una interpretació està plenament consolidada, ja no és una veritable interpretació, sinó una descripció d'allò interpretat que sí pot ser vertadera o falsa. Robert Dworkin, en canvi, critica durament la visió convencionalista del dret. Ell veu el dret com una pràctica argumentativa i moral, no només com un conjunt de regles convencionals. Per a Dworkin, el dret d'una societat és el conjunt d'aquells principis que justifiquen moralment les seves pràctiques jurídiques. Això implica que sempre hi ha una única resposta correcta per a cada cas, encara que no sigui fàcil trobar-la. Aquesta resposta s'obté equilibrant els valors en joc, com la igualtat, la previsibilitat o la separació de poders. Dins del que ell anomena la millor interpretació possible del dret, Dworkin també critica la regla de reconeixement d'Art, perquè diu que el dret no pot basar-se només en el consens dels jutges. Els juristes discrepen constantment sobre què és el dret i aquesta discrepància és essencial per entendre la pràctica jurídica. Per això introdueix la idea dels principis jurídics, normes que no es poden identificar pel seu origen formal, sinó pel seu contingut moral. Aquests principis expliquen com els jutges decideixen els casos difícils. Finalment, per a Dworkin, una teoria del dret és sobretot una teoria de l'adjudicació. Els jutges només poden aplicar coerció si ho fan d'acord amb principis prèviament justificats. En resum, Art veu el dret com una pràctica convencional amb regles. Guastini, com una pràctica interpretativa sense veritat objectiva. I Dworkin, com una pràctica moral amb una única resposta correcta. Així doncs, tres maneres de mirar el mateix fenomen: com interpretem i justifiquem el dret.